claríssimes anticapitalistes i antifeixistes empresonades que mereixen ser nomenades una a una i que ens encarreguem que conegueu. Com de costum, la presumpció d'innocència és pels rics. Totes aquestes persones, preses polítiques o represaliades, comparteixen almenys dues coses. La primera, van deixar pors de banda i van lluitar i segueixen lluitant. Cadascuna a la seva manera, costi el que costi. I això l'estat capitalista no ho perdona, perquè això és el que més té. Persones compromeses i amb una determinació suficient com per assumir sacrificis personals. Per recordar d'on ve aquest estat i què és el que es celebra el 12 d'octubre. Ni més que menys que la conquesta, les massacres, la tortura, el saqueig i la humiliació a les persones nadives d'Amèrica Llatina. Elles no ho obliden i nosaltres tampoc. El mateix estat que celebra aquella barbària i no fa tant en deia el dia de la raça. Ara ni viu el dia de la hispanitat en un intent de camuflar l'herència imperialista i feixista, que es nega a deixar enrere, i no només que es negui a condemnar-la, sinó que segueix actuant sota els mateixos principis. Centenars de milers de persones van ser assassinades i privades de la seva llibertat i la seva terra fa 500 anys, i encara ho són. I milers de persones són represaliades i perseguides avui en dia per lluitar per la justícia i el futur d'aquesta mateixa classe obrera. Segles de vergonya i només un antídot, la lluita organitzada per a tots els mitjans necessaris.